Clar, hem arribat fins aquí, jo penso que perquè no sabíem on arribaríem. A vegades agafes un camí que no acabes de saber ben bé on et portarà i potser descobreixes que et porta a un lloc que no et convenia, que no t'agrada, un paisatge que no és prou bonic. Quan passa això, que s'ha anat tirant però no has arribat on calia, sempre pots rectificar el rumb. Jo penso que som aquí, en un moment en què ens hem de plantejar si això que està passant és el que ens agrada o si volem rectificar el rumb, i la bona notícia és que estem en condicions de fer-ho. Avui n'estem parlant aquí, per tant, ja estem fent això, però també és veritat que s'ha de fer molt més. Llavors em preguntaves, tant a nivell comunitari com d'estratègia familiar, oi? Què podríem fer? Doncs mira, jo que vinc del món de la sociologia i per tant els plans comunitaris m'agraden especialment i crec molt, penso que estem en condicions de fer plans de benestar digital a tots els municipis que se sentin responsables de la seva comunitat, que permetin que tots els professionals que tenen contacte amb les famílies, per tant, em refereixo a professionals que van de l'àmbit de l'acció social a l'àmbit de la sanitat, passant per l'educació, a l'escola, en el lleure, però també d'altres, com els casals d'avis, els urbanistes, i que aquests professionals siguin capaços, a través de la formació que se'ls donen en els plans de benestar digital, de sensibilitzar i de donar criteris a totes les famílies que tenen a càrrec infants o adolescents. És a dir, es tracta que als pares els arribi una informació de tanta qualitat i tan bé que no quedi cap infant ni cap jove desprotegit perquè els seus pares no tenen prou bons criteris. Jo crec que d'això n'hauríem de fer una prioritat política, perquè al final la situació que tenim ara és responsabilitat de tots els adults que han fet possible aquest context. Aquests plans han de considerar tant la realitat social d'aquell municipi, no és igual a tot arreu, com les necessitats de la població, com els recursos disponibles. I a partir d'aquí formar aquests professionals que al seu torn formaran a les famílies. També hem de...